pols religiós, l'esbaciniae. Per a la seva elaboració necessitarem 4 o 5 figues seques, 250 grams de farina de blat de rebosteria, mig litre d'aigua, una magrana, 2 cullerades soperes de llard, 2 ous, les peles d'un poncem. Si no en disposem, podem fer servir una llimona, oli d'oliva verge, un polsim de sal, 4 cullerades generoses de mel i 6 nous. El primer que hem de fer és procedir a preparar l'almívar amb aigua, mel i l'aromatitzem amb les peles del poncem. Fem bullir tot a foc suau i anem removent tota l'estona fins que es densifiqui la preparació. L'almívar aromatitzat resultant es cola i es reserva fins que es refredi. A continuació, preparem la farina. Adicionem un polsim de sal, l'almívar tebi i anem pastant tot afegint una mica d'aigua. Completem la massa amb 2 cullerades de llard. Remenem bé. I per acabar els ingredients de la massa, afegim 2 ous sencers. Removem i aboquem finalment a sobre de la taula per tal de treballar enèrgicament fins a aconseguir una massa ben elàstica. Ara toca passar-la al refrigerador durant aproximadament una hora. Entretant, preparem les fruites del farciment. Primer desgranem la magrana i la remullem dins l'almívar fred per tal de que s'amari bé. Netegem les nous i tot seguit les piquem en trossets ben petits. El mateix fem amb les figues seques. I per acabar de preparar els fruits del farciment, colem bé les granes de magrana i amarades per la dolçor de l'almívar. Tornem a la taula la bola de massa i la pastem breument. La dividim en porcions que estirarem molt primes amb l'ajut d'un corró. Fem definitivament els cercles que ens serviran de base pel farciment d'aquests petits dolços d'origen grec. Van ser descrits per Cemó de Delos i recollits dins el llibre d'Hymnosophistae, omplint les vaciniae amb els fruits preparats i les sofregim.
Emplatem i ja tenim disposat aquest singular dolç per tal d'oferir a la deessa Iris i als amics. Pròsit! Bon profit!